Hola, soc l'Abraham Moïna Valet. Avui hauria de ser amb vosaltres, com a convidat de l'Eusèbia Llença, intervenint en un diàleg amb Josep Tero i l'Eusebi mateix sobre la presència de Cavafis en la cultura catalana. A mi em correspondria de traçar una panoràmica d'aquesta incidència en les arts plàstiques. No podent ser-hi personalment, he optat per enregistrar les meves paraules amb el suport de la imatge. Espero que em perdonareu, perquè aquest potser no és el sistema més adient, però també ens beneficiarem del fet de poder veure les imatges de les obres a què faré referència. Sens dubte, si l'Eusebi va pensar en mi perquè fes aquesta panoràmica, és per un doble factor. Primer perquè coneix la meva passió per Cavafis, que sóc un lector de Cavafis i que Cavafis pertany als autors que tinc de capçalera. I d'altra banda, ell sap que tinc un doble vessant, com a crític literari, com a assagista i com a artista plàstic, com a escultor. I que des d'aquest doble vessant, en alguna mesura, m'he interessat per l'obra de Cavafis. I voldria, suposo, que parlés finalment d'aquesta meva aportació en aquest sentit. I de fet, és des d'aquesta condició de lector per on voldria començar el meu discurs. Cap a l'any 1987, jo tenia 17 anys. Era un adolescent que descobria amb fervor els horitzons de la literatura. Aleshores estudiava a l'Institut Alexandre Satorres de Mataró i un professor molt significat d'aquell centre, en Llorenç Soldevila, ens va portar a escoltar un concert matinal de Josep Tero. Va ser la primera vegada que vaig sentir el poema Cos meu recorda i des d'aleshores mai no m'ha abandonat. Tant és així que en la meva tasca com a docent és estrany l'any que no el faci recitar, no el faci interpretar, analitzar pels meus alumnes. Recordo que fa uns 4 anys vaig convidar en Josep Tero a presenciar com un grup d'alumnes d'arts escèniques feien les seves pròpies interpretacions recitades, ballades, actuades del text. El poema, amb la veu de Josep Tero, em va dur immediatament als poemes de Riba i Cavafis va quedar instal·lat com una presència fonda en el meu món, una presència que s'ha anat refermant en els darrers anys gràcies a la intensa acció divulgadora de l'Eusèbia Llença. Un viatge semblant al que jo vaig fer no és estrany en la cultura catalana, que ha rebut, ho podem dir ben bé així, Cavafis com si fos fill seu. Un epicentre de difusió de la seva veu neix en primer terme de l'extraordinària tasca de traducció que devem a 3 noms, primer a Carles Riba, després a Eudald Solà i finalment al mateix Eusèbia Llença. No solament n'han estat traductors, sinó que s'han erigit en moments històrics diferents en entusiastes promotors de la seva figura. A partir de la versió musicada per Lluís Llach d'Ítaca, Cavafis impregna l'imaginari modern català. Guinovar, per exemple, va exposar en la retrospectiva Geografies emocionals que li dedicà al Museu de Montserrat l'any 2016, una pintura de gran format intitulada Ítaca i dedicada al poeta. L'artista hi explorava l'impacte que diverses ciutats o espais geogràfics havien tingut a la seva obra. L'artista del segle XX català més profundament cavafià és sens dubte Josep Maria Subirachs. Subirachs rebé Cavafis a través de Carles Riba. La primera manifestació artística que ho evidencia són els 3 dibuixos a la tinta que il·lustren l'edició dels 66 poemes canònics cavafians, traduïts per Riba i publicats a Teide el 1962. 3 dibuixos i 3 lectures que reprendrà al llarg del temps Subirachs. Un d'aquests motius, com veiem, és una columna jònica. El segon dibuix il·lustra el poema Talment he contemplat. En una iconografia que tendeix a la síntesi simbòlica, identifica escriptura i sensualitat.
La tercera il·lustració correspon a la interpretació que fa Subirachs de la moneda que encunya en el poema Philelé un artista anomenat Citaspis. L'acció d'Eudald Solà recau molt especialment en les seves amistats artístiques, com Josep Maria Subirachs o Joan Barberà. L'any 1983, a motiu del 50è aniversari de la mort de Cavafis, Eudald Solà encarregà a Subirachs una medalla commemorativa de la medalla dibuixada l'any 1962. D'aquesta medalla en trobarem una versió litografiada al 1987 i encara en farà una variació en suport dur el 1989. Cal afegir que aquesta medalla ja havia format part, a més, d'una escultura de bronze homònima. El 31 de maig de 1984, Solà escriu un article a l'Avui intitulat Els reiterats homenatges de Subirachs a Cavafis, on fent balanç d'aquell centenari, destaca que els homenatges que es van fer són obra personal gairebé exclusiva de Subirachs i que Subirachs fou un gran lector de Cavafis, tal com ho demostra la tria dels poemes que va fer objecte del seu treball. D'altra banda, a partir del poema cavafià Escultor de Tiana, en primeres versions intitulat Taller d'escultor, crea la litografia a Cavafis, una al·legoria d'aquell artífex imaginat formada per figures esculpides i blocs de marbre sense tallar. Existeix una reelaboració d'aquest motiu en un linogravat de 1989, a Cavafis II, on la preeminència passa al bust de l'Hermes jove i s'incorporen les eines de treball, és a dir, els atributs de l'artista al costat dels blocs de marbre. Subirachs també reprèn l'apunt de la columna jònica. El desenvolupa seguint la idea ornamental de les cariàtides gregues, és a dir, de les columnes en forma d'estàtua femenina. Del fust n'extreu el cos i de les volutes dels capitells els pits. En motiu del 50è aniversari de la mort del poeta, fou instal·lada als jardins de l'Hort del Rei, a Palma, una escultura en travertí, seguint aquest concepte. En la base hi figuren versos que remeten al poema Jònica. Existeix encara un bellíssim dibuix a la tinta d'aquesta idea plàstica datat l'any 1994, una evidència de la pervivència de Cavafis en l'esperit de Subirachs. L'acció d'Eudald Solà incideix també en d'altres persones del seu cercle d'amistats, com per exemple en el gravador Joan Barberà, amb qui viatjà a Grècia després de col·laborar-hi en el llibre de bibliòfil Empúries, inici d'un retorn. Barberà interpretà els voltants de l'Acròpolis d'Atenes i el santuari de Delfos en unes estampes fabuloses on s'expressa el domini que posseïa de les tècniques calcogràfiques. Existeixen retrats de Barberà dedicats a Seferis i a Cavafis que neixen de la seva relació amb Solà. Per acabar, parlaré del meu homenatge artístic a l'Alexandrí. Parlo de l'escultura en ferro Casa de l'ànima de Konstantinos P. Cavafis. Forma part de la meva sèrie escultòrica Cases de poeta, en què elaboro unes arquitectures al·legòriques en homenatge a aquells escriptors o artistes, l'obra dels quals ha deixat un rastre profund en mi. La majoria dels casos són autors que ells mateixos, a través dels seus poemes, fixen una idea de casa, de cambra, d'estatge, o si més no, una reflexió sobre l'espai. La dedicada a Cavafis va partir sobretot d'un poema, El sol de la tarda, en què el poeta evoca les seves trobades clandestines per satisfer els desitjos de la carn. M'interessava la cambra del desig. Per aquest motiu vaig tenir un intercanvi epistolar amb Eusebi Llença per determinar si aquella cambra podia tenir alguna correspondència amb la casa real o elements que reportessin. En les respostes, intentant atenuar el meu dubte, m'indicava que era del tot segur que Cavafis no duia mai els seus amants a casa, perquè alguna reminiscència de la seva pròpia cambra devia sobreviure en les cambres imaginàries que apareixien en els seus poemes. I si ara em pregunto per la contundència i l'hermetisme del disseny de la Casa de l'Ànima
dedicada a Cavafis, fins i tot per un cert grau de rudesa. He de respondre que buscava una cambra que contingués la idea de la severitat moral que Cavafis mateix atorgava a aquelles trobades furtives, el pes de la culpa inherent. Per això hi ha també una insinuació d'estructura laberíntica mig oculta en un extrem. El desig homoeròtic era un delicte a l'Alexandria del seu temps. Però també necessitava crear el finestral, l'obertura per on entrés aquell sol de la tarda que havia de fixar el poema. Quan veus la peça, la impressió dominant és que la llum que s'escola entre murs, en la cambra o en el poema, envelleix allò prosaic, esborra allò desagradable, el turment de la culpa, i fa tremolar els ocres enfosquits de la sordidesa. Una mateixa llum degué perfilar la pell dels cossos del desig en la memòria del vell poeta. Moltes gràcies.